Hola i bon dia des de Noruega. Ahir el barco va ser criminal, o sigui, em va deixar rebentat, amb un mareig que flipes. Però, bueno, avui estem aquí. Estava jo ara aquí editant una mica, bueno, una mica no, molt, perquè haig d'editar moltíssim, ja que em pensava que ho podria fer en el barco i no vaig poder fer res en el barco. I mireu l'habitació com mola. O sigui, per començar és tot gegant. O sigui, les portes, no sé per què són immenses. Ah, el bany és l'hòstia també, per cert. La dutxa, 10, tens l'aire de l'habitació i del bany, suposo, no sé. I mireu això. Però, per què és tan gran això, tio? O sigui, un moment. O sigui, necessito que puc comparar-ho. És que és gegant. O sigui, crec que està top 3 de millors hotels per menys de 120 euros. I vaig vistaques, tio. Per aquí hi ha els taulats d'aquesta ciutat noruega, que no sé el nom, així que el deixo per aquí. Bueno, això ara estava editant, però necessito menjar alguna cosa, perquè són les 9:14 i ara aniré a un supermercat a comprar una mica perquè tinc gana. I després ja visitarem la ciutat. O sigui, vaig a comprar, torno, segueixo editant, hauria d'acabar, és que haig d'acabar d'editar, perquè si no, malament. I visitem aquesta ciutat on estem ara. Per aquí està la meva moto. Veig que n'hi ha més, i a més els italians ja han marxat. Per cert, fa molta fred, però bueno, caminant ja ens activarem una mica. Però és que tu mires la gent i tothom va brigada. O sigui, tothom va amb màniga llarga, menys jo. No sóc l'únic, millor. Uau, mireu què tenen aquí, tio. Això està calent i té massa bona pinta, Crec que em pillaré això. Per cert, és curiós perquè no hi ha treballadors a la caixa. O sigui, tu pagues, te'n vas i no hi ha absolutament ningú. Ensenyes el tiquet i pires. O sigui, és super segur, Noruega. És el que em va explicar l'espanyol que em vaig trobar ahir. Ok, això d'aquí m'ha costat 6 euros. Tampoc és tan car, de moment. Tinc un milkshake i un entrepà d'aquests, que no sé ni de què són. A veure si està bo o què. Vale, tornem, que tinc molta feina a editar. No sé per què sempre que menjo alguna cosa ho gravo, però... Bueno, pilla't aquest no és el bo, perquè quan vaig estar a Noruega vaig descobrir que un era més bo, un de groc, però només n'hi havia ampolles de vidre i no portaria una ampolla de litre de vidre, saps? Llavors he pillat aquest, a veure si era bo. Té com carn a dins, tio. Tremendo. No sabeu el que és estar aquí a Noruega, amb aquest bon dia que fa un dia preciós, i jo aquí editant. Quina ràbia, tio! I a més, quina hora és ara? Són les 10. El check-out és a les 12. Em vaig espavilar. Ara mateix són quasi les 11, i ara estic renderitzant el vídeo, que és l'episodi 3. I encara em falta l'episodi 4, que és el d'ahir, i potser avui. Mireu quin bon dia. Faré una cosa. Ho recullo tot, un cop acabi això, ho recullo tot, me'n vaig a la moto, per tant em vestiré de moto i visitarem la ciutat vestit de moto, i ja està. Ja trobaré altres pobles més endalt, no cal que vagi aquest. Canvi de plans, deixo el vídeo renderitzant i jo me'n vaig perquè tinc una hora abans de fer el check-out, així que me'n vaig a visitar la ciutat. Espero que renderitzi bé i no hi hagi cap fallo, perquè jo he deixat l'iPad allà. Doncs això, anem al mar, per almenys, a veure el mar aquest del sud, des del sud. Per aquí hi ha un mercat. Està guapíssim aquest poble, tio. Hi ha molta gent, però no sé per què. No sé si és en plan època de turisme, ara. I per aquí arribem al mar. El mar que cap allà se'n va cap a Dinamarca, que és d'on venim. Avui no fa vent, o no sé si és que era com més al mar obert, que feia vent. Perquè ahir, quan vam arribar aquí, tampoc en feia. Noruega és molt guapo. M'agrada molt. És molt bonic, això. La veritat és que no volia venir, volia marxar directament i anar per llocs més així de natura i pobles petits, però si hagués marxat sense visitar aquí, doncs m'hagués arrepentit en el futur. Així que he dit, tinc una hora, vaig a visitar, per almenys fins aquí, fins al mar, i així camino una mica pel poble i ja està. Així que ara torno, penjo tot el vídeo, perquè encara haig de fer la miniatura i el títol i tot això, i després marxem, agafem la moto i marxem d'aquí. Hem arribat aquí al port i hi ha meduses aquí. Aquí allà n'hi ha una i per allà n'hi ha una altra. I mireu tot el poble o ciutat, jo crec que és ciutat, no? Més que poble. Tot allà és com la part nova, suposo. I, hòstia, és molt maco, tio. És molt maco, però és que és el que dic, que tinc ganes d'agafar la moto i anar cap a l'interior. I no estar en una ciutat o un poble. Així que farem això, que ara falten 45 minuts per haver de fer el check-out, així que me'n torno a l'hotel, acabo de fer el vídeo i pirem. Ara hem passat com per la plaça aquí del poble. És molt bonic, tio.
Molt i molt bonic. L'acabo de liar, perquè estava aquí a l'hotel, miro la meva moto i dic, perquè hi ha una cosa groga allà. Digue'm que no és una multa, és una multa, tio. Que serà una multa, tio. A veure, la sorpreseta. Què collons és això? Hòstia puta. Hòstia puta. A veure quan em surt a pagar. Te deixen amb una goma i tot, Deixen ben maco. Mira que groc. Són 660 corones. Anem a veure quan és el canvi, això. Haig de pagar 60 euros de multa per aparcar en una zona blava sense haver pagat. 60 euros! I la pobra moto d'aquí també. El pitjor és que això és pàrquing de motos. Però jo estic... O sigui, quan vaig venir a la zona de motos hi havia un cotxe i jo vaig haver d'aparcar aquí. Tio, no és culpa meva. Va, jo pagaré i me la pela, són 60 euros, però joder. El vídeo ja està penjat, així que ho recullo tot, pujo a la moto i marxo, que falten 20 minuts. En teoria tot ja està gravant. A veure... Sí, està gravant. Ja ho tinc tot carregat, la bossa de cop va fora, ja que és un lloc super segur i aquí ningú roba. I aquí el micròfon va deixar de funcionar. Que divertit. Bueno, us ho narraré per aquí sobre. Aquí ara estem sortint del poble aquest, aquí estic dient, mira, aquí vam arribar amb el ferri ahir a la nit, estava rebentat. Aquí estic dient, mira com serà la moto, perquè, uau, les carreteres molen molt. Portem uns 20 minuts des d'aquí sortit de l'hotel i no pararia de gravar, perquè és que, mireu els llocs que hi ha. A veure, és que és una locura. És que, a veure, algú m'ho pot explicar, tio? Mireu tot això, tio. Seguim. Lo bo és que no tinc pressa, així que ho faig tot amb molta calma. Tinc un problema i és que a França amb la calor el carregador de mòbil se'n va partir. Llavors ara l'intentaré arreglar una mica, més que res perquè no es faci més malbé, perquè ara funciona. En tinc un altre, però aquest és molt més petit i em va millor. I mireu on estic. Llàstima que ara fa bastant de vent i és una mica incòmode. És brutal. Mireu. Aquí a l'aigua, tant de bo haver portat el padel surf, hagués molat bastant, però evidentment no m'hi cabia ni de conya. Tot i que tampoc hi ha gent que ho faci. Serà perquè l'aigua està freda? Segurament. És que jo encara no entenc per què hi ha cases aquí. I a més, no sé, allò serà una illa o què? Té una piscina coberta i tot. Les carreteres, a més, estan superben fetes, superben asfaltades. L'única cosa que encaixaria és el límit de velocitat, que és molt baix. Hi ha bastanta policia i bastants radars, però ho compensa amb les vistes que hi ha, que són brutals, totes les cases i tot. Així que compensa anar lent, perquè tens més temps de mirar-ho tot. Ara són les 2 i tinc molta gana, així que m'ha vingut aquí un súper, al Rema, i comprarem el dinar. Com que ja tinc el dinar, ara ens pararem aquí a menjar-lo. Estem aquí com en aquesta espècie d'àrea de servei i m'he improvisat aquí una espècie de cadira. Tinc per aquí una Pepsi. M'encanta que per aquí a Noruega hi ha més Pepsi que Coca-Cola. I a mi, com que m'agrada més la Pepsi, em posa molt content. Vale, i m'he comprat aquesta com a amanida. Això és molt car per la quantitat que hi ha. No sé, és molt poc espai per barrejar aquí. Mireu quines vistes que hi ha, tio. Per cert, tinc un problema amb els auriculars. O sigui, amb el casc té els auriculars, l'intercom, que no funcionen i no sé per què. Ho necessito arreglar, perquè si no és liada. Això està molt bo, Està boníssim. Aquí sí està superbé, La temperatura, superbé. Però no sé si a la nit passarem fred dormint a la tenda, perquè cap al vespre sí que refresca molt. Bon set també muntat, Estic aquí a l'ombra, amb l'esquena apujada. Estic al·lucinant, tio, estic al·lucinant. Acabem de travessar aquest pont, que és altíssim, a més, que travessa un puto fiord. O sigui, cap allà està el mar, el fiord entra cap allà, nosaltres hem passat per aquí dalt, després entra directament a un túnel a la muntanya, el túnel he agafat una sortida, que és un túnel que fa baixada, i surts aquí baix, o sigui, és una locura tot. I a veure si puc anar fins allà al final, per veure més el fiord. Tio, és guapíssim això. I aquí hi ha com un port superraro. Ens estem endinsant aquí, a la selva noruega. Hòstia, el pont és immens, És que no m'ho esperava, tio, de cop. Sortint d'un túnel, passes per aquest pont i tornes a entrar en el túnel. És una locura, tio. És una locura. Jo estava allà superratllat, perquè no em funcionen els auriculars, no puc escoltar música, estic pensant en comprar-ne uns altres, un Cardo o un d'aquests, i de cop m'he tornat a posar amb alegria al veure aquests llocs. Mira això, tio! Hòstia santa, mira el fiord.
Estàvem aquí en aquesta carretera i un anava darrere aquesta furgoneta i no passen els dos, i he hagut de fer mitja volta i l'altre també estava fent aquí mitja volta per poder passar. És increïble tot això. Mireu això, tio. És brutal. És que per tot el rato és així de brutal. És increïble, No puc més. Estic cansat de que tot sigui tan maco. Però per què és tan maco això? És que és massa bonic, tio. Joder, quantes campers. És que l'últim clip que he gravat era aquí baix, allà, i es veia el mateix llac. Bueno, ara aquí no hi ha tantes vistes, però, hòstia, un altre cop hi ha un embús allà. És que la carretera és molt estreta. Però és que no entenc per què és tan maco, de veritat, La rasca que fa aquí dalt és important, Fa molt de fred. També ara estem a bastanta altura, suposo que això es nota també. Però sí, fa fresqueta, Per cert, no sé si ho he dit abans, però he aconseguit arreglar els auriculars del casc. He reiniciat l'aparell i ja ha funcionat. A veure, què tenim per aquí? Què car d'aquí? La gent ve a fer foc o què? Uau, és brutal, tio. Super maco, tio. És que tot el rato és maco, tot el rato. O sigui, estaria gravant tot el rato. Perquè és que, de veritat, em fa ràbia tot de que sigui tot el rato tan maco. Aquests llocs són simplement espectaculars. Res a dir. Què es pot dir d'això? Ara estem anant cap a la costa, al sud de Stavanger, que és cap allà. I com podeu veure estem a molta altura. Bueno, molta. En diferència d'allà estem a bastanta altura. I estem aquí dalt. Vale, miniatura feta. Hola. S'escolta el micro? Perquè amb l'hòstia que s'ha fotut s'ha desconnectat i tot. O sigui, se m'ha tret la base del micro del connector. Tio, la càmera. No sé si es veu això d'aquí. S'ha rebentat, tio. Surt que no li ha fotut el vidre del d'esto. I torna a caure el puto d'esto, tio. Que el donin pel cul. A veure, són quasi les 5 i encara no sé ni on dormiré. No sé si anar a un càmping o a un tròpico. Anar a un càmping em fa una mica de pal. Jo crec que buscaré allà a meitat del camp. L'únic que aquí fa molt de vent. Hauria de buscar algun lloc que no estigui a l'altura i que estiguem tapats del vent, perquè si no... Ara són les... Potser hauria de començar a buscar, perquè serà la primera nit que la vull passar en tenda, així que vull fer-ho bé. Ara buscaré. Ara posarem gasolina per primer cop a Noruega. A veure per quan ens surt la brometa. Aquí la gasolina està a 1,70 al litre, més o menys. Per tant, està molt més econòmica que Dinamarca. Dinamarca? Bueno, està com Dinamarca, més econòmica que França i molt més econòmica que Alemanya. He vingut fent off-road fins aquí, a la meitat del camp, literalment. Aquí hi ha com una espècie d'embassament. I estic buscant algun lloc per acampar. Per allà veig que el camí ja no es pot continuar perquè hi ha un rètol que ho prohibeix. Llavors miraré a veure si travessant això d'aquí si hi ha alguna esplanada per allà, perquè em molaria molt. L'única putada és que necessito comprar aigua i menjar. Llavors, si veig algun lloc que m'agrada, hauré de tornar. I al costat ja venir fins aquí, perquè quasi caic amb la moto, perquè hi havia molta pendent, així que esperem que tot surti bé. Vale, he trobat un bon lloc, allà entre els arbres, i tota aquesta zona està molt guai. La putada és que no hi ha cobertura i no sé, una mica de mala espina que aquí hi hagi un pont, cap allà hi havia un piló de llenya, però és que no entenc de qui és. En plan, per què tens aquí un piló de llenya en un lloc que no hi ha ni camí? I aquest pont, què és això? Hosti, aquí hi ha un forat. És que no ho entenc. Està obert? Sí, no hi ha pas candau. No sé, hi ha coses que no acabo d'entendre. Mira que el lloc està guai, Si tingués cobertura. Mireu, per allà està la moto, jo em posaria aquí, que aquí està superbé. I a més, entre els arbres, que no passarà vent. Allà darrere, allò que hi ha l'ona, allò és fusta, però és que no entenc d'on surt. Clar, és que la putada és que haig de tornar aquí. Jo el que faria ara és compro sopar i esmorzar i aigua, i així després, si trobo un lloc com aquest, doncs m'hi puc quedar. I no ara que me n'haig d'anar i hauria de tornar. Però bueno, em guardo tant al mapa aquest lloc per si haig de tornar. Perquè està molt guai, la veritat. A veure, ara estava aquí i estava pensant, també puc guardar la tenda aquí, que estaré al costat de la moto. I per cert, una altra cosa, que mentre estava aquí he vist
el que hi ha allà baix. Hi ha una cascada, tio. I me n'he enterat pel so, perquè de cop ha parat el vent i escoltava com aigua. I miro allà i veig una cascada. Impressionant. És que és perfecte, tio. Ara estic aquí en un supermercat que està 10 minuts. Després us ensenyo què estic comprant. Ara he sortit de comprar. He comprat tot això, que m'ha costat 14 euros. Una aigua, un kebab, a veure què tal estarà. I això per demà esmorzar, unes galetes i el bo de veritat. Així que anem cap a l'espot, a veure si encara el puc ocupar. Bueno, no sé ni per on començar, així que començaré pel principi. Aquí serà casa meva durant aquesta nit. Ara muntaré la tenda per aquí, aquesta zona, que hi ha herba, perquè aquí hi ha grava i és molt dur. Llavors estaré millor a la herba, que està una mica menys dur. Hi ha molt de vent que ve cap aquí, però a mesura que se'n vagi el sol, el vent baixarà també, per tant estarem força bé. I he mirat la temperatura i com a mínim estarem a 12 graus o així, més o menys. Jo espero que no vingui ningú avui per aquí. Bueno, avui i demà tampoc, saps? Però espero que no vingui ningú. I si ve, jo què sé, tio. Espero que sigui bona persona. Això de fer-ho amb la roba de moto és una mica incòmode, Merda, ara hi ha gent. Treu el trípode. Hello. No he pogut ni muntar la tenda i ja m'han pillat. A veure, faré una cosa per anar més ràpid. I a més, al mòbil no tinc quasi bateria i aquí, com podeu veure, no hi ha cap endoll. Bueno, hi ha aquestes línies que deuen ser de 30... No sé si 17.000 o 35.000 volts. Llavors no em puc enxufar aquí. Per tant, gravaré un cop estigui mig muntat. Perquè si no, m'enrotllaré, tardaré més i serà tot pitjor. A més, és quasi les 8, quasi. O sigui, encara haig d'editar aquest episodi. Per tant, munto la tenda sense gravar. Ara sí que sí, ja està la tenda muntada. Com que s'obren per als laterals, tindré vistes a aquest magnífic lloc. Ho poso tot bé. La moto també la posaré per aquí, que així m'amagarà una mica més. Ja ho tinc tot preparat i aquí és tot el que haig d'entrar. Llavors ara ho entrarem tot cap a dins. Oh, perfecte! Hi ha una pedra just aquí. Me l'he clavat just en el genoll, tio. Si noto coses, aquí hi ha un pal, tio. A veure si el puc treure. Toma pel cul al pal. L'inclinació, què? Em sembla que està bé, Hi ha algú. Hello. Do you speak English? Do you know if this is legal? Yes. Is okay? Okay. Thank you. Bye. Sí. Vale. M'ha dit que això és legal, així que jo estic ja content. Ara estic acabant l'episodi 4 i acabo de gravar l'explicació. La faig al final. Aquí amb aquestes vistaques, tio. Veure la cascada allà és increïble. Per cert, ara mateix falten 10 minuts per les 9 i encara hi ha molta llum. Encara haig d'editar molt perquè encara em falta l'episodi d'avui, que serà el 5. Vinga, fota-li canya. Tio, ara allà hi ha gent. Allà hi ha gent. Ara travessaran el riu. En teoria ja estic bé aquí, així que no em poden dir res. Joder, estic intentant posar públic el vídeo de l'episodi 3, però no hi ha manera, tio, no tinc cobertura. I només és donar-li un botó. He de canviar el títol, la miniatura ja posaré la que em dona YouTube i l'haig de posar en públic i ja està. És que no hi ha cobertura, m'estic movent per tot, ja no sé on més anar. Tinc la moto allà baix, tio. Més tard ho provaré, a veure si va bé. Perquè abans sí que en tenia una mica. Ara no sé per què no en tinc gens. Ara que el sol acaba de marxar, ja no il·lumina aquesta petita turonet. Doncs estic renderitzant l'episodi 4. I ara potser em posaré a fer el 5, tot i que no sé si acabaré, potser no. Per cert, no hi ha cobertura per enviar whatsapps i no per entrar a YouTube i posar el vídeo en públic, tio, estic flipant. M'està fent molta ràbia. Jo ho vaig intentant. Ja podré, tranquils. Tinc cobertura a ratos. El que estic fent és agafo el trípode, el tinc estès a tope i em poso així i miro a veure si s'envia el WhatsApp i així tinc cobertura, saps? Però és impossible, tio. Uau, estava enfilat jo aquí en aquesta pedra. Anar-li donant el botó de desa, perquè ja he canviat la miniatura i el títol del vídeo. Anar-li donant desa. Porto 15 minuts aquí, m'estic morint de fred, tio, intentant penjar el vídeo. I m'ha dit, s'han desat els canvis, però no els puc anar a veure si s'han desat o no. Llavors, jo vull anar a dormir ja i que passi el que passi. Si no, ja ho penjaré demà. Així que em despedeixo d'aquí. No sé si passa algú la nit, no sé si posar-ho a aquest episodi o el següent. Bona nit.